Sense cap mena de dubte, el buc insígnia ha estat i sempre serà la meva referència preferida. No sé per què, me l'imaginava molt més gran. Espera't. No està gens malament. Hola a tothom, amics i amigues del canal de Llònia Playmobil. Avui ens trobem a la bonica vila de Zindorf, Alemanya. I el que tenim aquí darrere és el parc temàtic de Playmobil, el famós Fun Park de Playmobil. Per tant, em faria molta il·lusió que tots i totes vosaltres m'acompanyéssiu a veure què hi ha dins. Som-hi! Això ja ho tenim a tocar, ens trobem al bell mig de l'entrada, on per entrar en aquest parc temàtic hem de travessar els murs del castell. Com podeu observar, el parc temàtic de Playmobil aquí a Alemanya ja ha arribat el Halloween. Ja s'acosta la tardor i això es veu, doncs, plasmat d'aquesta manera, amb aquestes divertides carabasses on hi trobem impresa la cara d'un clip. Només d'entrar ja ens saluden els reis del Fun Park, que són doncs, el rei Lleó i la reina Lleona, però no del regne de Llònia, no us equivoqueu. I també ens acompanyen, ens donen la benvinguda a aquest parc, Enrico i el seu ocell, el seu parrot, que en diuen en anglès. Com es diu en alemany això, Eric? Un lloro es diu en català. Un lloro en català. Doncs Enrico, que és, com anava dient, la mascota del canal, que és aquest pirata, aquest polissó, que és l'emblema, la figura d'aquest parc d'atraccions. Sí, perquè l'altre dia podíem fer un vídeo, que t'assembla, i tu surts i fem... Perdoneu, m'enganxeu aquí buscant nous col·laboradors pel canal. Sembla que Enrico m'acompanyarà durant aquest viatge i ja m'està explicant quines coses hem de veure. Va, som-hi, anem-hi! Ens trobem a dins del parc infantil on els més petits de la casa poden jugar amb tobogans, cordes, etc. Jo de moment he tornat a fer un altre vídeo. Sembla que sí. Ara mateix ens trobem en una espècie de centre comercial Playmobil. Al vostre darrere hi ha la zona de cafeteries i bars, tot amb temàtica Playmobil. I al meu darrere hi ha la zona de jocs on els més petits de la casa i els no tan petits ens podem divertir remenant i buscant peces. Darrere d'aquest portal hi trobem caixes i caixes de Playmobil on podem remenar, podem tocar i podem construir els nostres mons de fantasia. Som-hi! Bé, no em vol dir quina loció de barba fa servir aquest amic nostre. I tampoc m'ha dit que vés la nova de Vikings. És super. El que sí que us vull ensenyar és aquest impressionant vaixell Dracarys, aquest vaixell viking, que segur que els fans els coneixereu. Mireu-lo en vida real. És una bestiesa. Sembla ben bé que el podem agafar, portar-lo al Mediterrani i engegar a remar. Espectacular. M'enganxeu aquí jugant amb la quantitat ingent de figures Playmobil que hi ha a la nostra disposició per jugar-hi i podem veure, per exemple, que en primícia podem jugar amb aquesta nova tirada del Nobel Mort del desert que Playmobil ha tret, que les botigues encara no podem veure, però aquí sí, és una autèntica passada. La veritat és que aquí no hi ha temps per avorrir-se.
Aquesta va ser una de les primeres figures cowboy que vaig tenir de petit. Me'n recordo que en l'aventura, com bé sabeu, els que em seguiu, jugaven que els personatges tenien poders i el cowboy aquest es deia gelater perquè tenia el poder del gel. Però ara no entrarem pas a una gelateria, sinó que entrarem a una mina, a veure què hi trobem. Vigileu que no trepitgem cap explosiu que podrien volar pels aires. T'acompanya? A veure... No sé si s'aprecia, però aquí ja podem veure que algun visitant hi va fer alguna pintada. Mireu aquesta temàtica, ja no de cowboy, sinó índia. Mireu què hi ha aquí. Podem veure com els miners guardaven les eines i la dinamita per fer volar pels aires aquesta coma. Espectacular. Això no toquem gaire, a veure si s'enfonsa. Per fi, ja hem sortit de la mina. Tornem a estar al poblat cowboy. Mireu que hi ha aquí. Hi ha la barberia, hi ha l'oficina del xèrif i també hi ha la botiga de queviures. Mireu quina passada al parc cowboy, que està just al costat d'aquest parc de sorra on els més petits poden interactuar amb la natura i jugar amb tot tipus d'estris. Espectacular. Eric, sí. Tanca. Al vell mig d'aquest parc temàtic de Playmobil hi trobem una botiga on cada un de nosaltres podem personalitzar una figureta. Ja ho acabeu de veure. Et donen a escollir el cap, el tors, les cames, etc. I un cop esculls aquestes peces, el que pots fer és demanar-li gentilment a la persona que t'atén que t'imprimeixi, que et cal·ligrafi el nom sobre la figureta. Aquest és l'exemple que hem fet l'Eric i jo. Ens hem triat els nostres vestuaris i aquí ho veureu. Aquí veureu, mireu que xulo. Ho traurem perquè ho veiem millor. Com realment ens han posat el nom. La veritat és que és una passada que al mig del parc pugui haver-hi una botiga d'aquest estil, que puguis agafar tu la teva figura i te la puguis personalitzar. Mireu, mireu aquí. Ens han posat a darrere del tors el logotip del parc i el nostre nom, Lleònia. M'ha caigut simpàtic. La veritat és que me les imaginava més altes. Els he preguntat per què no van portar un unicorn i no m'ho han volgut dir. I sí, em refereixo a portar-los aquí, a l'Arca de Noé, a la barca de Noé, que és la gran referència bíblica de Playmobil. Segur que tots i totes coneixeu algú o la teníeu. Espectacular. Ens donen l'oportunitat de pujar, de ser els escollits. No veig una altra parella, Gerard, però bé, pujarem igualment amb el càmera, que és d'una espècie similar. A veure, mireu quina passada. És talment com si estiguéssim a l'Arca de Noé de Playmobil. Ben bé, podem pujar cap aquí. Mireu.
Ara som els capitans de la barca de Noé. Quina passada. És com si ens convertíssim en un clic, a la mida d'un clic, i apareguéssim tan purament aquí, És que és impressionant. Mireu quina passada. Aquí en el parc d'atraccions de Playmobil hi ha doncs, un desplegament de recs, d'atraccions d'aigua, on els més petits, insisteixo, els no tan petits, poden jugar amb tot tipus de recreacions Playmobil, i una recreació és el que és doncs, les barques, les naus. Mireu quina passada, hem muntat una espècie de canals on tu pots jugar amb els vaixells a l'aigua. Evidentment podeu veure que no s'enfonsen i podem salvar algun empresari de morir ofegat. Quina passada! Ha arribat l'hora de dinar i estem dinant a un dels múltiples restaurants que hi ha repartits per Playmobil. De moment ens hem agafat aquí un falafel i una mica d'Affelschorle, que és una beguda típica alemanya, que és com una espècie de, com ho podríem explicar, suc de poma amb gas. Podem veure aquest got temàtic preciós i el plat també amb el logotip Playmobil. Mireu quina gràcia. I evidentment aquests plats te'ls pots quedar si retornes, retornant aquestes dues monedes a Playmobil, doncs tornen els 2 euros que costen. Però nosaltres ens emportarem aquesta preciosa vaixelleria i per tant també guardarem aquestes monedes. Ara sí, bon profit! Sí, ens acostem a una, per no dir la meva temàtica preferida de Playmobils, i és la temàtica dels medievals, dels cavallers. I evidentment en aquest parc temàtic replet doncs, de departaments, de faccions de temàtiques, al cap i a la fi, hi trobem al meu darrere doncs, el sector dedicat als medievals, presidit per aquesta enorme muralla, aquesta entrada al castell medieval. Per tant, acompanyeu-me, anem a mirar a veure què hi trobem, a veure si algú doncs, ens desafia un duel d'espases i vejam si el guanyem. Com he dit al principi, ens trobem a principis d'octubre i això vol dir que el parc està decorat en temàtica de Halloween. Per tant, és habitual que anem trobant durant aquesta temporada aquestes carbasses amb el logotip Playmobil. Però també és molt habitual, com ara veureu, que en cada lloc que anem recorrent ens saludin aquests personatges gairebé a mida real Playmobil, doncs que ens donen la benvinguda al seu castell, a la seva barca o al seu parc. Aquí al medieval, evidentment, esperem trobar-hi un cavaller. Doncs l'hem encertada. A l'entrada d'aquest enorme castell hi trobem una figura vestida, disfressada de cavaller, amb la seva armadura daurada i el seu escut d'armes d'un lleó. Per tant, podem dir que som cosins germans. I si entrem, podem veure que és talment com si estiguéssim al mig d'un castell, amb les seves fortificacions, la seva porta, el seu balcó, les seves banderes. Ara mateix estem al bell mig del castell i el que farem serà pujar a la planta de dalt, vejam què hi trobem. M'enganxeu amb la reina d'aquest castell. Aprofitarem que estem aquí dalt, on hi ha unes vistes envejables, per comentar ràpidament el que hem vist fins ara. Tot aquest edifici enorme que veieu allà és l'apartat de jocs per a nens, el parc infantil, també el lloc on podies remenar joguines. El que acabem de veure és la part aquella de la dreta, per entendre'ns, i el que ens falta és veure la part esquerra, on hi ha la meva altra temàtica preferida, la temàtica dels pirates.
càmera diu que m'hi assemblo, però jo no ho acabo de veure. Un bon pirata sempre s'ha de guiar amb els seus mapes. I el que us ensenyo aquí és el mapa del parc temàtic de Playmobil. Nosaltres hem entrat, si no m'equivoco, per aquí. Hem entrat per aquí, exacte, per aquí. I hem fet tot això d'aquí. Això és la zona de jocs que us he ensenyat. Llavors hem continuat cap aquí. Què més hem fet? Hem vist lo de l'aigua. Aquí ens han personalitzat el Playmobil. Aquí hem fet doncs, el que és la part de la cursa amb els cars. Aquí doncs, és la part de l'oest. I això, i això és el castell, que és on estem justament ara. Aquí ens ho indica, estem a la part del castell. Ara ens falta, com he dit abans, la meva part preferida, vaja, crec que la de tots, que és la part dels pirates. I aquí, amics i amigues, és el punt clau. Si venim aquí, a banda d'invertir en figures de plàstic i gaudir d'aquest meravellós dia, és sobretot per conèixer la nau insígnia. Perdoneu, estava fent una petita becaina, un cop de cap. Benvinguts al meu vaixell. Bé, m'enganxava dormint, mireu. Això és una mica la meva habitació, us faré un room tour. Aquí tinc la meva mascota, en Tinky Pinky. I bé, això quan m'avorreixo no puc dormir, miro una mica de mapes. Això, bueno, això perdoneu, ho tinc una mica desendreçat, I aquí, doncs, després d'un gran dia, després d'un llarg dia de navegacions, amb un llevant i lluitar amb els esclaus i barallar-me amb la tripulació, vinc aquí a relaxar-me. I aquí és on reflexionar. M'ha d'estirar i reflexionar. Avui no sé on toca anar. A les Illes Caiman, el pa de cada dia. Ara us explicaré un dels secrets més ben guardats d'aquest vaixell, i és que, veniu, saludeu l'Eustaqui, sisplau. Aquesta campana és la més important. Aquesta campana serveix per recordar-vos que us podeu subscriure i posar m'agrada a aquest canal de YouTube i també em podeu seguir tant a Instagram com a Twitter i ara m'estic aficionant força a fer directes de Twitch. Per tant, a l'Eustaqui i a mi ens encantaria que ens hi seguíssiu i que hi passeu a saludar. Digueu que veniu de part d'ell. Moltes gràcies. I fins aquí el recorregut del parc d'atraccions Playmobil. Espero que t'hagi resultat entretingut. I en el pròxim vídeo continuarem la nostra aventura per Nuremberg, visitant la botiga Playmobil més gran del món. Recorda que em pots seguir tant a YouTube, Instagram, Twitter o Twitch, a través de l'enllaç que trobaràs a la descripció. I d'aquesta manera, fer més gran el regne de Lleònia.